Hola a tothom, benvinguts. Aquest any us volem presentar el nostre nou portal de l'alumne, Acadesoft. Amb aquest portal podreu gestionar de forma senzilla i ràpida tota la informació relacionada amb el vostre curs o el dels vostres fills o filles, tant a nivell pedagògic com administratiu. Per accedir al portal només heu d'obrir el vostre navegador i escriure la següent adreça, fiat.acadesoft.com/students. Un cop a la pàgina veureu una pantalla on podreu iniciar o registrar-vos si és la primera vegada que hi accediu. En aquest cas, com que és la primera vegada que hi accedim, farem un clic a crear el teu compte. A continuació, demanarà que introduïu un dels correus electrònics que ens veu facilitar en el moment de fer la vostra matrícula. Després, haureu d'escollir una contrasenya. És important que la contrasenya tingui almenys 8 caràcters, incloent minúscules, majúscules i números, per garantir la vostra seguretat. La contrasenya la introduirem 2 vegades i tot seguit farem un clic a crear el teu compte. El sistema ens envia un missatge per correu electrònic que ens permetrà validar el compte. Aleshores, anirem al nostre correu electrònic, esperarem uns segons, rebrem el correu de validació i l'única cosa que ens quedarà fer és validar el nostre compte. És important que fem aquest pas, ja que sense aquest pas no podrem accedir al portal. Farem un clic a la validació del compte i l'enhorabona, ja tens el teu compte creat. Tot seguit, accedirem al compte. Posarem les credencials i accedim al compte, on podrem veure tota la nostra informació. Des de les classes que tenim associades al compte, vostres o dels vostres fills o filles, quan es carreguin els informes veurem tots els informes, veurem també o podrem consultar tots els rebuts, en el cas que tinguem factures, i documents que puguem anar penjant des de Fiat. Doncs moltíssimes gràcies i això és tot per avui.